Esta falla, la Comissió del Mercat ha guanyat el primer premi de totes les categories, però anem a veure com es crema el monument infantil, un monument que també ha guanyat el tercer premi de la secció especial. Un premi importantíssim per a esta comissió i sobretot per a l'artista Quique Fuster, un artista que és la primera vegada que feia una falleta i que la plantava. Per això és tota una satisfacció. Està dedicada al món de la fantasia, de la màgia, del circ i sobretot és un homenatge a un dels circs més importants del món, el Circo del Sol. I ara estic en companyia de les màximes autoritats infantils d'esta comissió. La fallera major infantil, així la tenim, Mar, i al seu costat, al meu costat, qui? Héctor, el president infantil. Primer li vaig a preguntar a ella, demà, quan passes per este carrer i no te trobes la teua falleta, què passarà? Com estaràs tu? Pues sentiré una sensació molt rara perquè al estar acostumbrada a veure aquests dies la plaça plena i vindre per ací i alegrar-te de veure que has guanyat el tercer premi de secció especial, pues sentiràs un poquet de pena. tristesa. Però li has fet moltes fotografies, segur. Sí, sí. I Héctor, jo veig que esteu molt coordinats perquè tu de blau, ella també de blau. Se porteu molt bé entre els dos, no? Bons amics? Sí, bons amics, perquè són de molts anys ja sent amics i ens passem molt bé allò, sempre te riguem, sempre estem jugant. I t'agradaria ser president quan sigues major i ella fallera major? Sí, m'agradaria molt i més en ella perquè ella és una xiqueta que me cau molt bé. Ho signem ja? Sí. I jo sé que als dos no ens fa por els coets, els masclets, que vos agrada molt, veritat, llançar coets. Sí, m'agrada molt, perquè jo crec que és una tradició de sempre, de tirar coets. Pues mira, ara ja ha arribat el moment de començar a pensar en cremar esta falleta. I ahí tenim la metxa. Els dos davant de mi, com si anàreu de passacarrer, ahí, a per la metxa, a desfilar del braç. A veure, poquet a poquet s'acostem al principi de la metxa perquè Mar ha de cremar esta falleta. Mar, així. Peguem la volteta. S'agarren la fallera major que dona les últimes instruccions i el pirotècnic que el tenim així me va donar la bengala. Moltíssimes gràcies. Jo li passe el testic a Mar i ahí tens la metxa, però abans d'encendre-la, un últim desig. M'agradaria tornar a ser fallera major. Segur que sí, que ho seràs d'ací uns anyets. Ahí està, la teua falleta, el foc i la crema. Que vaig a bé. Ale, a prendre-li foc. Fantasia és el tercer premi de secció especial que, recordem, s'han portat esta versió per als més menuts de la falla del Mercat d'Alzira. És obra, recordem, de l'artista faller Quique Fuster, que enguany debutava per primera vegada fent este monument xicotet que ha tingut un bon premi per ser la primera vegada que feia una falleta i que plantava així a la localitat d'Alzira. Un monument que compta amb més d'una trentena de ninots que ara estem veient com s'estan cremant tots molt ràpidament. 25 metres de metxa de traca estan fent que esta falleta tan bonica dedicada al món de la fantasia i de la il·lusió estiga cremant-se a passos molt ràpids. Hem vist com la part central d'este monument, que era un mag que traia de la seua xistera uns donyets molt simpàtics, ara, mireu, s'està quedant quasi només en l'estructura. Una falleta que estava dedicada, que era homenatge, encara ho és, perquè encara queden ninots en peu, al món del circ i en concret al Circ del Sol. Un espectacle impressionant que ha pegat la volta al món. I ahí tenim les llàgrimes de la fallera major infantil Mar, que estava molt contenta fins ara, però ara ja comença a plorar perquè veu que el seu monument està sent consumint per les flames. I ara anem a tornar a València perquè volem saber com va la crema del monument infantil de Duc de Gaeta, que semblava que li costava una miqueta de cremar.